Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc. Avui, 25 de novembre, celebrem el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Què és la violència contra la dona? Tracta de qualsevol tipus de violència física o psicològica, agressions a la llibertat sexual, les amenaces i les coaccions, obligar a fer una cosa que no vols fer i delictes contra l'honor, les injúries i les calúmnies realitzades per als homes. Número de casos Vido. El nombre de dones assassinades per Vido en Espanya puja a 36 el 2022. En total, ha hagut 275 casos de Vido al 2022. ¡Putas! ¡Salid de vuestras madrigueras, cabronconejas! ¡Sois unos putos ninfómanos! ¡Os prometo que vais a follar todas en la capea! ¡Vamos a Potser avui farem victòria, potser enterrarem el plor. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc. La llei del només sí és sí. 4 anys després de la polèmica sentència del cas de la Manada, que va considerar abús sexual una violència grupal. La norma considerarà agressió o violació tot acte sexual sense consentiment exprés de l'altra persona. La llei del només sí és sí, que elimina la distinció entre abús i agressió i posa el consentiment exprés al centre. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol.